Ara que s'està posant tant en entredit la funció de les televisions públiques, entrem en el debat amb una reflexió que feien en els seus inicis TV3 i Televisió Espanyola. El 1985 van venir a Cardedeu el presentador de Televisió Espanyola, Enric Sala, i Àngels Barceló, que llavors conduïa els informatius del cap de setmana a TV3. Bé, i seguim en aquest programa especial del 5è aniversari de Ràdio Televisió Cardedeu, ara amb una parella impossible, podríem dir. Per una banda, l'Enric Sala, a la meva dreta, conductor de l'Espai Miramar del Circuit Català de Televisió Espanyola, i a la meva esquerra, l'Àngel Barceló, conductor del Telenotícies al cap de setmana de TV3. Hola, molt bona nit a tots dos. Hola, bona nit. En primer lloc, què us ha semblat? Havíeu estat alguna vegada a Televisió Cardedeu? Us ha sobtat una mica? Quina és la... Després del poc temps que hi heu estat, el que... què us ha semblat? Jo no havia estat mai, realment m'ha semblat força interessant. A més m'ha sobtat conèixer l'Enric. No el coneixia, només, només l'havia vist per la televisió. I no, però és una bona experiència. No, i almenys també encantat de conèixer l'Àngels. Sou amics? No, no ens coneixíem, la veritat, ens coneixíem de veure'ns per la tele mútuament, però crec que va bé que la gent de les dues televisions que parlen en català que hi ha a Catalunya es conegui, i d'aquesta forma jo crec que també serveix per desmentir possibles tibentors que de vegades doncs, pot ser que existeixin a un altre nivell, un nivell més polític, però penso que en definitiva la gent que treballem a cadascun dels canals doncs, en el fons som professionals i bé, treballem doncs, de cara a un servei al públic que és el que compta. Pel que respecte a Televisió Cardedeu, jo n'hi havia estat i m'ha sorprès agradablement, i penso que és una iniciativa que hauria d'estendre's a altres poblacions de Catalunya. Cal dir que l'Enric és de Malavora Cardedeu, eh? És de Mataró. Exactament. Sí, gairebé la comarca del costat. Comarca del costat. Això que deia abans l'Enric queda desmentit, no? Això, aquestes tibentors entre els de TV3, i que són més guapos, altres més lletjos. No, jo t'ho existeix o no, entre els professionals, entre els col·legues? A nivell polític es podria dir doncs, que sí o que no, però entre col·legues, entre professionals, no hi ha cap mena de tibentor, al contrari. Parlem ara una mica de cadascú de vosaltres. L'Àngel Barceló és una noia que he tingut l'honor jo d'anar a classe amb ella, perquè doncs, pràcticament començar junts. I exactament, explica'ns una mica quina va ser la teva aventura fins a arribar al costat del Lluís de Moró, que a més també és una persona molt vinculada a Cardedeu. Jo vaig començar fa 2 anys a Catalunya Ràdio, a les emissores de la Generalitat, sent redactora dels serveis informatius. Vaig estar 8 mesos sent redactora i aleshores un professor de la facultat, que suposo que tu comparties amb mi, el professor de ràdio, em va trucar i em va dir que hi havia unes proves per ser conductor a TV3. Jo no m'hi volia presentar perquè la feina de la ràdio m'agradava molt i estava molt bé, però bé, al final m'hi vaig presentar, tot i pensant que no sortiria, i vaig sortir i per presentar els Telenotícies cap de setmana amb el Lluís Diomaró. Hi ha algú que es pregunta, l'Àngels Barceló, quan fa festa? Perquè resulta que de dilluns a divendres doncs, té un programa al fil directe a Catalunya Ràdio, i a més els caps de setmana treballa a TV3. Dic, com fas festa o no en fas mai? 2 tardes per setmana. Dos tardes per setmana. Un dia sencer? No, encara no. El mes d'agost faré vacances. El mes d'agost. Enric Sala, com també va anar la teva trajectòria a nivell periodístic? En aquest cas, a ser conductor del Miramar. Bé, jo he estat treballant sempre a premsa des de l'any 76 fins al 84, fins l'any passat. Estava treballant al periòdico. Em varen proposar d'entrar al programa Comarques. Em vaig acceptar. He estat treballant a Comarques doncs, fins al febrer d'enguany i d'aleshores ençà doncs, a Miramar, que d'alguna manera forma un sol programa en Comarques, donat que és un informatiu d'una hora amb 2 parts diferenciades, Comarques els primers 20 minuts i Miramar de les 2:20 fins que Madrid ens deixa, les 2:50, 2:55. Has dit des de que Madrid ens deixa. Realment esteu allò, molt supeditats a Madrid? Bé, jo penso que es van aconseguint costa de bastants sacrificis, de burjar molt davant de Madrid, petits increments a les cotes d'autonomia, però de tota manera no ens hem d'enganyar i s'ha de reconèixer doncs, que encara és molt minso el grau de el paper que podem jugar per nosaltres mateixos. I nosaltres desitjaríem, en aquest sentit, des de fa anys ja s'ha insistit davant de Madrid, davant de la Direcció General de Ràdio i Televisió Espanyola, en gaudir d'una banda d'una autonomia financera, d'una autonomia pressupostària, i d'altra banda, de gaudir també d'uns millors horaris d'emissió. És a dir, en el sentit de que no només puguem emetre al migdia, que és una hora que hi ha força audiència, però que no és igual a l'audiència que hi ha al vespre. S'ha reclamat que com a mínim tinguéssim al circuit català una franja d'emissió nocturna, que podria ser de les 8 a les 10, per exemple, encara que fos a la segona cadena. Creiem que sí, que s'ha d'insistir en aquest camí, que passa que aquestes coses no són fàcils d'aconseguir, i bé, esperem doncs, que un dia o altre ho aconseguim.
També hi ha algú que diu que bàsicament la competència a nivell, podríem dir, amb mateixos continguts que es dona al migdia, tot i que tu no hi participes, us sembla que ha millorat amb dos programes? És a dir, que l'existència de la competència a nivell d'àmbit, a nivell de continguts, ajuda, per exemple, al Miramar i el Telenotícies al migdia? Jo penso que és un fet positiu que hi hagin dos informatius, dos telenotícies, podríem dir en llengua catalana, una televisió espanyola, Canal Català, i l'altra TV3, i és molt positiu pel fet aquest, pel fet de la competència, i n'hi haurien d'haver molts més. I és una manera de que el públic tingui una oferta on triar i que, a més, nosaltres ens esforcem molt més per superar una miqueta més la competència del costat. Penso que és molt important. I ara a l'Enric Sala, no sé si el posaré allò una mica contra la paret, si li pregunto si ell es considera part de la teoria televisiva que diu el senyor Fraga, quan la gent de Televisió Espanyola, doncs, almenys ha deixat bastant. No, jo, bé. Vaja, no me'n considero. Jo em sembla que, almenys la gent que treballem al circuit català de Televisió Espanyola, em sembla que som allò, gent que ens guia un criteri professional, cadascú té les seves idees particulars, però vaja, em sembla que, i almenys és la filosofia que s'inspira des de la direcció de l'informatiu, que a l'hora de treballar cadascú ha de ser professional, vull dir que em sembla que en aquest cas no cal parlar de jauries ni molt menys, vull dir, ja sabem que la televisió és un mitjà molt poderós i que, doncs, evidentment que hi ha certes coses que poden incomodar i de fet incomoden els polítics. I aleshores és lògic entendre de vegades reaccions d'aquests polítics, però vaja, em sembla que els criteris amb els quals s'actua en general des de televisió són criteris professionals i per tant em sembla que no té raó de ser aquestes afirmacions de, en aquest cas, del senyor Fraga. Ara, per acabar, ja una pregunta a tots dos. Àngels Barceló, si vingués el senyor Calviño i et proposés presentar el telediari de la nit a Madrid, què li diries? No ha vingut ni m'ho ha proposat, no sé, suposo que m'ho pensaria i fins i tot, eh? T'ho pensaries? Home. Si vingués, per exemple, l'Enric Canals i proposés a l'Enric Sala presentar també un dels espais del Telenotícies TV3, què li diries? Doncs, evidentment, igual que diu l'Àngels, m'ho pensaria, evidentment. No, jo penso que, de fet, no té per què haver-hi cap exclusió d'aquest tipus, o sigui, em sembla que és perfectament compatible. Pot ser perfectament. Aquesta entrevista formava part del programa especial per celebrar els 5 anys de Ràdio Televisió Cardedeu. Un altre dels convidats va ser el dibuixant Òscar Nebreda, que va ser entrevistat per l'actor de Vilamajor, Alfred Luchetti, que va morir fa 2 anys. Era Sant Joan, per això sentireu petards que interrompien l'emissió que es feia des del Casal del Jubilat. Bé, un, dos, tres, quatre, se'm sent? Sí. T'ho agraeixo moltíssim. Mira que això... Perquè m'he assegut amb una cadira que estava mullada, saps? Mullarà el cul. I ara noto que se'm mulla el cul. Bé, gràcies per l'aixoplut del paraigua. Primerament et voldria preguntar, com estàs aquí, en aquesta meravellosa televisió de Cardedeu? Ah, molt bé, jo encantat d'estar-hi aquí. A mi m'agrada molt aquest mullader i aquest merder. I estar-hi en una televisió que emprenya d'aquestes televisions petites. Nano! Ja... No, això no és la Guàrdia Civil, tranquil, no passa res. Això era doncs abans. A mi m'agrada molt que hi hagi aquestes televisions petites que emprenyen, saps? Perquè això és una qüestió de que és una televisió viva. La televisió que no emprenya, que no... Tiqui, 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 aquesta... I dale, tio! Doncs... Estic molt bé, estic molt content. Mira, jo sembla ser que estic aquí per preguntar-te coses i per fer que arribis a tot el nostre públic televident d'aquí de Cardedeu. Jo et faré unes quantes preguntes i espero no emprenyar-te gaire. Primera, què vol dir això? Et dius Òscar, què vol dir Òscar? Què vol dir? Vas guanyar un Òscar? Escolta, aquest dels petardos ja s'està posant una mica massa. No, Òscar és el meu nom de, podríem dir, de guerra, amb els que firmo els dibuixos que faig el jueves al periòdico. I com et dius tu, exactament, de bateig, de pila bautisme? Òscar Nebreda i Abadia. Molt bé. Ens podries donar una pista? Una pista perquè tota la gent que hi ha aquí... Ens podries dir més o menys, no cal que precisem molt, la teva edat amb més o menys un error de 5 anys? Jo tinc 39 anys, però no... O sigui, en té 43, moltes gràcies. Que no se me'n donen. 43, entens? No, 39. 43. Bé, mira, una pregunta que et voldria fer és... Tu fas un estil molt directe. Sembla ser, pel que jo m'imagino, que llegeix molta gent, que et mira molta gent, que et foreix els teus dibuixos molta gent. Ets un dibuixant o un ninotaire autènticament popular. Per què? Quina diferència hi ha entre tu i els que no ho són de populars? Què et sembla?
Home, jo perquè estic, ja fa molts anys que estic fent allò que diuen la poesia de lo cotidiano, comprèn? O sigui, tu agafes una, no sé, qualsevol cosa d'actualitat que passa, qualsevol cosa que diu el Fraga, o que diu el Felipe, o que diu el Pujol, fas un ninot d'allò, o el que l'ha passat al Barça aquest any, llavors, mira, ho fas amb més gràcies que els altres, tu, i ja està. O sigui, tu ja et bases en tonteries, no? Lo del Fraga, lo del Felipe i lo del Barça. Sí, ens ho donen tot fet. Tu ets del Barça, et sents del Barça, què et sembla? Sí, senyor, sóc culer. Ets un culer autèntic, d'aquells de veritat. Llavors, tu votaries el Núñez una altra vegada o no, si ara anessis a votar? No, a mi no m'agrada el Núñez. O sigui, ets culer, però no ets del Núñez. Sí, sóc culer, però no del Núñez. Has jugat a futbol alguna vegada? Sí, senyor. En quin lloc ocupaves? Què vols dir que encara jugues? No, jugo amb els amics, amb un altre... Ah, però serà de broma, ara. Home, sí, esclar, de conya marinera. Perquè això que tens aquí... Les càmeres no... No ens comencem a tocar, que aquesta és una televisió molt seriosa. Bé, em pots dir-me, si us plau, quin lloc ocupes en el camp? En el camp de futbol, em dic jo. I ara com estic gras, bueno, gras, una mica allò fort, faig de defensa. De defensa, central, dret, esquerra, lateral... No, és igual, com és futbol sala, com és futbol sala, tens que anar cap a... Ah, a veure, hi ha un aclariment, és que està... Bona nit, sí. És que està plovent. I hem de parar un moment. I llavors muntar-ho tot a dintre i continuar des de dintre. Que s'ha espatllat algú. Et vas pensar en la resposta i tal. I aquest senyor les preguntes. Sí, no, perquè jo estava molt humit, ja. Doncs, que no li tapo bé. Doncs ara passem uns minuts de jazz mentre fem tot el canvi de... Molt bé, gran idea, anem cap a dins. L'entrevista, efectivament, va seguir ja dins els estudis. Dibuixant i actor van seguir parlant de la feina de Nebreda a la revista El Jueves, que llavors tenia feina amb personatges com Manuel Fraga. Bé, ja estem aixaplugats, podem parar, tancar, si no, voleu, sí, no sé si us fa gràcia, el podem deixar. No hi ha hagut Continua, doncs, aquesta mena de diàleg entre Alfred Lucchetti, l'Òscar. Òscar, Alfred Lucchetti. Endavant, doncs. Moltes gràcies. Bé, després d'aquesta fugida del lloc de l'intempèrie, tornem a tenir l'Òscar aquí al costat nostre, aquí a davant de tots nosaltres. I continuem les preguntes, els hi continuarem fent preguntes. Una de les coses que a mi sempre m'ha agradat de tu és aquesta fórmula directa que tens de dir com lligar con, com lligar amb. Mm. Què vol dir això? Tu ets un... Ligon? No, ja m'agradaria, però amb aquesta pinta no menjo res. Jo quan era jove encara, ara que estic vell, ho intento, com tu, com tothom, però mira tu. Però aquesta gran experiència, perquè tu no només dius com lligar, sinó com lligar amb formes molt particulars de lligues i de senyores. Per exemple, sincerament, com lligaries amb una sueca? Home, en primer lloc parlant anglès, una mica, però aquell anglès arrabalero. Xapurriau. Sí, i després fotent-li el que feia quan i el que has fet tu, quan anaven allà a Sant Pol, te'n recordes, i a Sant Pol i a Caldetes, amb uns 650 tios. No, ni dius que no hi he anat mai, t'ho juro. Sí, que no has anat. És un xivato. Que llavors, no sé, parlàvem amb ella i dient-li la paella, el sud de Spain, torero, allà amb torero i... Cosa allò, feta. Aviam si cau. Cosa feta. Alguna potser cau. Això, ara quan suposo que cauria alguna. Bé, de totes maneres vull dir, unes preferències sí que ens anirien molt bé per saber com ets. T'agraden rosses o morenes? A mi de tot color. A quilos? Ah, sí, home. Baixes o altes? També, no. Grosses o primes? Una mica primes, això de gros no... Ah, ja estic jo de gros, encara, sí. De totes maneres, on lligues millor, on lligaries creus millor? En una boat, aquí, davant de tot el públic, o en una habitació privada, a dalt d'un pic d'una muntanya, al mig d'una platja? Mira, en qualsevol posto es pot lligar, en una boat no, l'únic posto que no es pot lligar és una boat per al soroll que n'hi ha, de música i de tal. Ara, amb una mica apartadet de la boat, al costat del lavabo, comprens que sempre està al fons a mà dreta, llavors allí no arriba tant la música i pot xerrar. Ara m'entenc, ara entenc perquè tantes vegades he fet pipí terra, perquè sempre vaig al fons a l'esquerra jo. Bé, una cosa volia preguntar-te. Explica'ns com dibuixes, què fas? Arribes a casa, tens un estudi, dibuixes al diari, a la redacció de la revista... On no, dibuixes? Nosaltres treballem a la redacció del Jueves, jo arribo fins tots els dies, a les 10:30 del matí. O sigui, marques llavors, a primera hora. El dilluns fem la reunió, agafem tot tota l'actualitat que ha passat a la setmana, fem una selecció dels temes més importants, llavors diem aquest que ho faci el José Luis Martín, aquest el Tom, aquest el faig jo, aquest el fas tu, tal, discutim la portada, tots els temes que van a dintre i després, durant la setmana, fins dijous, que entreguem a la impremta dijous i divendres,
anem fent dissabte i diumenge per descansar, saps? Sí, sí, en els que som els lectors del jueves sempre llegim aquella història, aquella plana que diu fulano de tal, Òscar, va fer la portada, però encara en tenia una colla més. Mm. Què passa? Que és que aneu adelanats per fer portades? No, vull dir, que us feu portades l'un a l'altre? El que passa és el que t'he dit abans, que les bestieses que fan en aquest país els governants o els homes públics o les bestieses que es fan arreu del món són tan grosses que, no, que amb una portada o amb una història no tens suficient per dir-ho, per criticar-ho, per posar-hi una miqueta de conya. Llavors necessitaries, no sé, un llistí de la companyia telefònica per dir tot el que has de dir d'allò. Oi que és un apassionat, oi que el veiem un apassionat? Preguntem-li, a quin any vas començar a dibuixar? Seriosament, què et sembla? Ja quan vaig tornar de la mili, als 70. Sabem pràcticament l'edat que té, senyores. 39, ja l'he dit abans, no sóc com tu. No falla. Una cosa, no, ara no toquem, temes, no toquem temes que no són d'aquesta, evidentment, d'aquesta conferència. Déu, si es deu amagar, Déu. Escolta'm, quin va ser el primer dibuix que vas vendre i què et van donar per aquest primer? 75 pessetes a l'agència Zardolla. Miri. I on ho van publicar? A l'estranger. O sigui que... I encara m'han pagat els royalties. O sigui que tu ets... Està veient el de la Sardolla, quina càmera és la... aquella. Doncs si està veient el de la Sardolla ja en parlarem algun dia. Ui, ja s'ha fet públic. Ja tens tot el poble de Cardedeu al teu favor. Molt bé. Vale, ara tots els llibuts allà, que el paguin. No? Escolta, vale. Tu ets doncs un dels cervells d'exportació que tenim al nostre país. No gaires. No. Sí. No gaires. Exportes molt, de veritat? Et guanyes la vida exportant? No, en aquell temps sí, perquè no hi havia, només hi havia una revista que era el Matarratos. Després ja vam entrar a, no sé, al Diari Barcelona, al Telexpress, al Garbo, després vam fundar el Papus, el Barrabàs, i ara estem al Jueves. I llavors jo ja no faig res per l'estranger, entre altres coses, perquè abans feia jo una mica d'humor internacional, podríem dir, i ara faig una cosa més d'aquí, més casolana, i el que fem aquí no s'entén a fora. No el que faig jo, el que fas tu i el que fem tu, perquè a Espanya no s'entén, a fora no. Què saben, què els importa? Fotin ahir, home. Ja. Nosaltres, el nostre, manzanilla, toros, castanyoles... I anar a collir bolets, sí, home, sí. I ara cargols, que plou. Sobretot cargols. Aquest jardí de els cargols, sí. Nosaltres aquest proposem el cargol bover, jo també hi vindré. Doncs d'aquest deu haver-hi... Bé, suposo que en aquest moment se'ns està acabant el temps i jo només voldria agrair moltíssim, de veritat, la presència d'Òscar entre nosaltres i dir-vos que, per mi, personalment, ha sigut un plaer fer-li aquesta entrevista i que n'hi faria 30.000 més. I que aquesta oferta que ens fa d'anar a buscar cargols, doncs la podem fer ara mateix. Tenim el paraigües, exactament, que ens falta fer un llot. I ara digues aquell verset final que sempre diu la persona invitada, allò. No verset, no cal que vinguin vers. Jo agraeixo. I ara, amb tots vostès, aquest nostre gran dibuixant, l'Òscar. Allò de soy Antoñit, no, com era? És que no me'n recordo allò que deia quan jo, com es diu, quan era Nadal. Què es deia? Jo què sé el que deia, no hi era quan... No, dèiem una cosa però no recordo. Dios bendiga lo que va ir a la barriga, ja està, no? Molt bé, doncs pues que Dios bendiga lo que va ir a la barriga. Moltes gràcies i per favor talleu.